reduir, reutilitzar, reciclar I recuperar. Aquestes 4 R's ens pauten el camí cap a la sostenibilitat a l'ICS I són les preguntes que ens fem davant qualsevol problema de residus que detectem. Un exemple, l'excedent d'acumuladors tèrmics utilitzats per transportar medicaments que necessiten mantenir una temperatura concreta. A tot Catalunya generen cada any 10.000 acumuladors de fred. Però què passa quan aquests medicaments ja s'han transportat? Doncs que els acumuladors ja no es necessiten I s'apilen en magatzems o es llencen. Són uns acumuladors tèrmics que tenen una gran qualitat tècnica, estan en perfecte bon estat, encara no han acabat la seva vida útil, I tot I que no siguin un residu perillós, és un residu relativament fàcil de gestionar, en tenim en grans quantitats. Davant d'aquest problema, el primer pas va ser intentar que les distribuïdores de medicaments els recollissin I els tornessin a donar ús, I així es va fer. També es van oferir a serveis interns d'atenció primària o hospitals I a centres de rehabilitació o farmàcia. Tot I així, degut al gran volum d'acumuladors que teníem, seguíem tenint molt excedent I no eren suficient aquestes sortides. Aleshores, vam començar a buscar alternatives I és així com vam contactar amb diferents empreses, entitats del tercer sector, grups de recerca, empreses, cooperatives, organitzacions que s'encarreguen de treballar, distribució d'aliments, sobretot en fresc, que podien estar interessats en reutilitzar aquests acumuladors. Aquest any ja s'han donat 10.000 acumuladors a 27 entitats, centres de recerca, clubs esportius, centres educatius I empreses. Posats en una pila, fan 3 vegades l'alçària de la Torre Agbar. A més, s'està treballant en vies alternatives que evitin la generació d'aquest residu. Des de l'inici d'any es comença a fer la distribució amb unes noves caixes isotèrmiques que porten els acumuladors integrats I es poden reutilitzar. D'aquesta manera, no són necessaris els acumuladors d'un sol ús I no es generen residus. El Banc dels Aliments de Barcelona ha atès entre el gener I el juny d'aquest any més de 148.000 persones I ha repartit gairebé 15.000 tones d'aliments. És una de les entitats receptores dels acumuladors de fred que s'ha dit l'ICS. Vam rebre la notícia que l'ICS intentava reaprofitar tots aquests acumuladors de fred, que no es llencessin. Això és una manera de recuperar-ho també, perquè nosaltres també el que hem de fer és garantir la cadena de fred, tots els productes frescos I congelats que surten d'aquest magatzem, perquè tenim cambres. És evident que moltes entitats no tenen vehicles refrigerats ni per mantenir temperatura sota zero, I això és que ens permet, sobretot, és per a aquelles entitats que estan millor fora del radi de Barcelona, poden venir amb un cotxe o una furgoneta normal, nosaltres posem els acumuladors a sota dels productes I després, a l'altre tot, també tornem a posar acumuladors I després els posem una funda isotèrmica per garantir almenys el fred o el congelat que arribi a uns minuts entre 40 I 45 minuts des d'aquí a la nostra seu. La Fundació Àurea es dedicava sobretot a desenvolupar projectes en l'àmbit sanitari, però davant la crisi de la Covid-19 van veure que moltes persones quedarien fora del sistema d'ajuts I tindrien dificultats per accedir als aliments. Ara en reparteixen també a 120 entitats diferents. Els acumuladors els fem servir per donar-los a les entitats. Treballem ja amb 102 entitats que venen a buscar el menjar aquí, com tenim ara, per exemple, la parròquia de Santa Anna, I llavors perquè ells portin el producte fresc, els donem l'oportunitat d'agafar aquestes capses isotèrmiques I els acumuladors tèrmics perquè arribi el producte en bones condicions, que no es trenqui mai la cadena de fred. I no només això, sinó que també acumuladors tèrmics ells han donat als seus usuaris, perquè sabem que hi ha gent que ve des de Badalona fins a una entitat de Ciutat Vella amb el seu cotxet de la compra I llavors aquí poden ficar els seus acumuladors tèrmics I portar la carn, el peix o el que portin amb les millors situacions de seguretat alimentària. Que tampoc tinc cap al cap, no? Com 10.000 acumuladors han tingut una vida útil d'un moment I després això on va? On va parar? Es destrueix? Si se li pot donar una segona oportunitat o una segona vida I es pensa el motiu del perquè, clar, si això deus a un particular et dirà que no ho vol. Però fundacions com nosaltres, que ens dediquem a la distribució d'aliments frescos I congelats, a part del sec, doncs era un moment òptim per dir, ostres, doncs aprofitem-ho. Entitats solidàries com aquestes treballen sobretot en xarxa I obtenen bona part dels aliments que reparteixen a partir de donacions. Crear també xarxes basades en la sostenibilitat beneficia a tothom. Home, jo penso que és vital perquè aquest producte que s'hagués llançat I hagués sigut un mal per al medi ambient, realment s'està aprofitant perquè gent que ho necessita tingui una millor qualitat de vida I una millor alimentació, o sigui, per mi és bàsic que creem aquesta xarxa I que entre tots, perquè el que li sobra a un, li manca a l'altre. Llavors, si fem el maig, és perfecte. El
Cressa forma part de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, l'IRTA. És un centre de recerca de sanitat animal i fan activitats diagnòstiques i activitats de recerca. Treballen sobretot amb malalties que afecten animals i els darrers anys també amb malalties que afecten les persones. El control de temperatura de qualsevol activitat de recerca científica és essencial. Aquest any han rebut prop de 200 acumuladors de fred. Doncs bàsicament s'han fet servir per fer diguem una correcta o una més eficient transmissió de materials a temperatura controlada entre nosaltres i diguem centres de recollida de mostres, o fins i tot donar a aquests centres de recollida de mostres uns quants d'aquests continguts perquè ells ens reexpedeixin les mostres a temperatura controlada, la qual cosa ells no fan despesa i nosaltres ens garantim que el material arribarà refrigerat, que és bastant important si el que vols és mantenir la integritat de les mostres i després el resultat final dels anàlisis. Qualsevol xarxa de sostenibilitat en qualsevol mena de materials o qualsevol mena de, diguem, sistemes, a nosaltres ens interessa. Primer perquè formem part i llavors podem intercanviar no solament ser receptors, sinó també emissors, però aquestes xarxes en qualsevol mena de material ens interessen bàsicament per conscienciació ambiental, però alhora també perquè impliquen indirectament un estalvi.